Fuerte, fuerte, fuerte. Saca Ángel y tú vas. Va fuerte, tíos, va, va, va. ¡Dale, equipo! ¡Sí! ¡Sí! ¡Otinga! Bueno, pues la valoració és que avui entrarem al partit en una derrota ahir, entonces estàvem prou pressionats, necessitàvem la victòria com fora. La veritat és que els xiquets d'en de menys a més, han crescut en el partit i al final hem aconsegut la victòria que ens dona vida en, este grup per poder tindre opcions de, passar. Bueno, pues l'escola és una escola humil, és un torneig en molt de prestigi, on hi ha moltes seleccions en xiquets triats. Entonces, si aconseguim arribar junts en este torneig en soles, en xiquets de l'escola de tot l'any, pues, mos donarà molt de prestigi i una experiència pels xiquets que es valdrà pel futur, segurament. Bueno, l'edat és 12 anys, i es preparen, a veure, estan jugant tot l'any, però fa 2-3 setmanes estem fent 2 entrenaments o 3 per setmana i intentar no perdre el fil de la temporada, ja que ha hagut un paronet, i hem intentat pues, això, estar a tope per arribar al torneig, que després empalmarem en la pretemporada. A veure, com estic dient tot el rato, és un torneig molt exigent, per tant, la velocitat en el joc és molt gran, entonces és difícil tindre el valor i no perdre-lo o no arriesgar, entonces el que intentem és a mesura de lo possible jugar, però sense arriesgar i sobretot ficar molta intensitat, perquè si no, no tenim opcions. El primer és que tenim que fer un grup a respectar-se tots i unir-se, perquè la força del grup és el que ens donaria tindre opcions en aquest torneig. I després, com sé que anem a tindre disgustos perquè perdem, que els xiquets s'alcen de seguida. És a dir, el futbol és guanyar, perdre, guanyar, perdre, guanyar, perdre. Entonces, en la medida de lo possible que el recuperes, el més ràpid possible és el que farà que tu creixis més. Entonces, el que sempre es diu, que ahir vam perdre, avui tenim l'oportunitat, si s'alcem, creixerem. I tornarem a perdre, i si tornem a alçar-se, creixerem més. I s'intentes el valor d'inculcar als xiquets de l'escola d'on tinguem. Pues hem començat mitjanament bé, després hem empitjorat quan s'estava en la primera part, i en la segona ho hem fet molt bé, i en l'últim minut he marcat i he donat la victòria. Pues arribar a la fase élite i per què no intentar guanyar el torneig? Pues en tota la temporada i en els últims, quan se va acabar la temporada, van tindre 5 entrenaments i en això pues, van practicar un poc, jugar, etc. Pues un orgull perquè poques voltes me podré enfrentar contra ells. He tingut totes les ocasions amb altres, aquells sols han tingut una, la del gol, però defenen molt bé, són jugadors de molta qualitat, tots els equips que venen ací estan preparats per competir. Ahir no van tindre sort, avui l'han tingut de cara i esperem que els pròxims partits pues, continuem amb la mateixa sort que hem tingut ara. O millor. El torneig del Cotí molt ben organitzat. Nosaltres vam estar fa 2 anys en Benjamí. Pandèmia va ser un poc dificultat, però enguany molt bé, molt bé, superbé, molt ben organitzat. A veure, l'experiència és una experiència inolvidable, però sobretot el ritme que agarren de partits és perquè són partits molt bons, tots els equips venen tots reforçats i els jugadors hi són molt reforçats físicament de cara a la temporada que ve. Valoració ninguna, ens han arrollat. No han pogut fer res, han canviat molt de canvi a un costat i a l'altre, però no han pogut fer res. Ens han arrollat també, n'hi ha que mirar que es fem molt altres dos gols en pròpia menta. Entonces, ahí els xiquets s'afonen un poquet i no han pogut més, no han pogut, els pobres xiquets. Este torneig és un torneig de molt de nivell.
Nosaltres no estem acostumbrats a aquests torneixos, perquè estem jugant en lligues molt fluixetes. L'any que ve esperem anar a la Lliga de València i intentar competir més per quan vinguem a un torneig d'aquests, competir. Perquè competim, però no competim com hauríem de competir. Jo aquest torneig l'enfoqué a una experiència molt bona per xiquets. Què podem? Nosaltres juguem en un sistema 2-4-1. Estem mirant que ningú està jugant en aquest sistema. Estan jugant tots en dos delanters i nosaltres juguem en un. Entonces intentarem el siguem partit jugar en dos delanters. Farem 3-3, millor dit 3-2-2, a veure com hem vist. Home, el principal és l'educació esportiva que nosaltres expliquem a xiquets. I que disfruten i que divertisquen, perquè això és un torneig per disfrutar. No sé, és un torneig de molt de nivell, però també un torneig perquè disfruten els nanos. El partit hem jugat prou bé, però ens ha faltat més per haver-lo pogut guanyar. Sí, pues, molt important per nosaltres, perquè la lliga ha sigut l'hem lluitat molt, hem arribat a jugar molt bé la lliga i se ho mereixíem. Ens sentim molt orgullosos d'haver pogut arribar a jugar a aquest torneig. Els nostres objectius són, si no guanyem no passa res, però almenys passar-ho molt bé. El que més ens emociona és passar-se bé i jugar els partits, aunque es perdem o es guanyem. Quedem en el que hem participat i ho estem donant tot lo de cada un. Els nostres companys són molt importants perquè sense ells no podríem jugar els partits, perquè els necessitem a tots per jugar un partit. I estem molt orgullosos de poder participar en aquest torneig, perquè és un torneig de molt de nivell. Sempre no pot ser guanyar, hem d'aprendre a perdre, a guanyar i a ser equitatius. Jo he vist que els xiquets nostres han jugat molt bé, però a vegades pues, les coses no eixen com toca. Pues mira, han perdut, però bueno, es tracta de passar-se-ho bé i jugar bé i disfrutar del cotif. És una experiència molt bonica.